Yo habría de comenzar esta sesión dient también buen día, haig de dir buen día, presidente Benach, presidente Rigol, presidenta Carme Forcadell. Y gracias por ser aquí, para honorar esta sesión. Vindran días para actuar, para pensar, todos nosotros, todos ustedes, señores y señores diputados, amb dedicació i responsabilitat en la nostra condició de representants dels 7,5 milions de catalans i catalanes. El que sento avui, en canvi, prové més del cor que del cap, més de l'experiència viscuda que de la reflexió tranquil·la. Avui jo no hauria de ser aquí. Sense aquestes eleccions imposades des de l'Estat a l'empar de l'article 155 de la Constitució, jo no seria aquí. Podria seguir sent un ciutadà políticament compromès, això sí, però més espectador que actor, més assistent a manifestacions o a debats que no pas representant d'aquests manifestants o d'aquests ciutadans. Diguem-ho clar, qui hauria de ser avui aquí són precisament els que no hi són. El president Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras, els consellers Joaquim Forn, Lluís Puig, Clara Ponsatí, Toni Comín, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que ens podrien acompanyar des de la llotja. El president Tarradellas va presidir la sessió de Constitució del primer Parlament el 10 d'abril del 1980. Me la va presidir des d'aquí, inicialment, i després hi va assistir a tota la sessió, com va assistir igualment a la d'investidura. I el president Tarradellas d'aquell dia, com durant tots els anys en què va ser president de la Generalitat de l'exili, representava la legitimitat i la continuïtat històrica de les institucions catalanes. Era una institució que enllaçava directament amb la Generalitat Republicana enderrocada i dissolta el 1939, de la mateixa manera que, rebuda de Josep Irla, la presidència de Tarradellas era la continuïtat institucional de la presidència de Lluís Companys, afusellat a Montjuïc el 1940 per la dictadura franquista. La resistència i la intel·ligència que caldrà per guanyar la llibertat d'Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez i per accelerar el lliure retorn de Carles Puigdemont, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Lluís Puig i Antoni Camín. Aquest país serà sempre nostre. Moltes gràcies i visca Catalunya.